Benvinguts a un nou tutorial de JMol, on aprendrem a canviar la visualització i guardar la imatge que hem creat. És interessant que hagueu vist la primera part dels tutorials de JMol per tal de saber crear una molècula automàticament. Per tal de canviar l'aparència dels enllaços i dels àtoms, haurem d'anar a la partida estilo del menú general. I per exemple, seleccionem tot i tornem a anar a etiqueta i al nom. Com podem observar, el programa ens ha marcat cada àtom amb el seu respectiu símbol i amb la seva correspondència a numeració. Tot i que el fons negre ressalta molt la molècula, a l'hora de visualitzar-la, si volem imprimir l'imatge, no és que sigui gaire pràctic. Per tant, el que farem és canviar el fons per tal de fer una impressió millor. Anirem amb el botó dret del ratolí, clicarem sobre la pantalla i anirem a color i fondo. Ens sortirà una llista de colors i el més adequat per a l'hora d'imprimir és el blanc. Un cop seleccionat, com hem pogut veure, el programa ens ha canviat el fons de negre a blanc. I ara, senzillament, per tal de guardar-ho, haurem de clicar en l'icona que sembla una càmera i guardar amb el nom que nosaltres vulguem. I a guardar. D'aquesta manera, se'ns guardarà la imatge que nosaltres haguem creat.